Nosaltres som les Espigoladores, som un col·lectiu de 5 persones que vam començar el nostre treball fa 3 anys, i el nostre treball és una metàfora del verb espigolar. I en aquesta metàfora, aquest treball que fem, que és un document audiovisual, tracta de replegar les històries, la memòria, les paraules, les experiències de les dones que han viscut o viuen a l'Horta de Campanar, de la partida de dalt o del desaparegut Pouet, on estem ara mateixa. Pensem que és molt important recuperar aquestes veus per a construir un imaginari territorial distint al que està construït fins ara amb, diguem, el pensament hegemònic masculinitzat. No s'ha vist mai a la llauradora, que ha estat fent un munt de tasques que no s'han percebut mai, que la història no les ha contat, fora, en el camp, en l'àmbit productiu, i dins de la casa, en l'àmbit reproductiu. Ens interessa molt incidir un poc més en el tema del desplaçament del Pouet i del que era aquest territori abans i com aquestes persones van ser ningunejades o les seues formes de vida passaren a ser algo que no comptava per a res. He vingut per a cantar a les espigolaores. Llibola! Llibola! Que ens han fet bona la vida. I és que no només ens llevaren la casa, que té moltíssima importància per a nosaltres, ens llevaren un estil de vida. Nosaltres pensàvem que ens anàvem a quedar a la vora d'una carretera que farien, que és la de Pío Baroja. I aleshores va ser quan ma iaia va llegir en el periòdic els nostres noms, els noms de les nostres famílies. I així. Els de Derribos s'endugueren hasta les pedres i en caixons, totes les vigues, hasta els útils, però si s'enduien 12 sedassos, que era el que ma mare i ma tia feien, senyien la farina pel pa, també se'ls enduien. Allò aní i els agarrí. El que més em va impressionar, que no m'ho podia creure, és que en el valor final que li donaren, comptaven un 5% i l'afegien, perquè això és el valor sentimental. Sí, sí, sí. Jo dic, no m'ho puc creure. És una presa de pèl. Ens van ficar el preu als sentiments, també. Com podem pagar? Però molt poquet, com si no ho sentirem molt. Una de les estratègies brutes de l'Ajuntament fou dirigir allí el mercat de la droga. Li van preguntar als traficants què feien allí, per què havien vingut, perquè de sobte un dia començaven a aparèixer drogadictes i i ens van dir, ah, vostès viuen ahir, doncs no saben la que els ha caigut. Ens han dit que si venim ací no ens molestaran. I ací tenen mercat per a temps. Se n'anàrem perquè allí ja no podíem viure, Toni. Era insofrible. És que se n'anàvem a treballar i quan tornàvem ja no estava a la carretera per on havíem eixit. Tot oscur, tot ple de clots de les màquines. Sí, perquè era sense llum, sense llum, perquè havien llevat els postes de la llum. El meu marit dia que als 50 anys no volia tindre ninguna hipoteca. I als 50 anys en tinguérem dos. I mos tios, per exemple, se'n tingueren que anar a un pis alquilat perquè els ajudaven a pagar els fills, perquè els llauradors tampoc obren una pensió com per res. I el sol ja està en la posta. I les gallines al xoquer. I al meu amor que mal li sap pagar-me el jornal sencer. El millor va ser tota la gent que van conèixer, de totes les veus que ens escoltaren i que al principi nosaltres començarem a defensar-nos com una cosa personal. Una necessitat. Ens anem a quedar sense la casa, ens amenacen que ens lleven les terres, que ens van a desvincular, ens van a furtar memòria. Però de sobte, tota la gent que va començar a vindre van començar a valoritzar la zona i van començar a valoritzar els edificis, les alqueries.
I nosaltres vam comprendre que no era una lluita nostra només, que era una lluita de tota la ciutat. I ens queda la satisfacció d'haver fet tot el que nosaltres podíem, tot el que estava al nostre abast per salvar-ho.